Què tal, com esteu? Benvinguts al Des d'aquí, a Ràdio Olot, a través del podcast avui i també a través d'Olot Televisió. Ja teniu el torró amic, és aquesta iniciativa que impulsem des de Ferrer Xocolata i des d'Olot Televisió, aquest any dedicat a la Creu Roja, amb una proposta molt interessant que consisteix en fer realitat els somnis dels nostres avis i àvies. Sí, sí, somnis molt simples, anar a veure el mar. Una cosa que segurament molts de nosaltres podem fer amb absoluta normalitat, molts avis i àvies no ho han pogut fer. Laia Vilanova, què tal, com estàs? Bé, gràcies. Aquests dies ja es poden veure a través d'Olot Televisió espots com aquest. Grans somnis. A mí me agradaría mucho de ir al liceo porque ha sido el sueño de mi vida que no he podido conseguir. Entonces, ahora que tengo tiempo y me queda poco para disfrutar, no quisiera marcharme sin haber visto el liceo. Dicen que es tan bonito, me han explicado lo que hacen, unas óperas preciosas. Entonces, pues a ver si lo consigo esta vez. Esperemos que sí, yo estoy con esa ilusión. ¿Por qué voy a perder la ilusión si yo siempre he sido positiva? Ah, a mi la il·lusió de la meva vida sempre ha sigut poder viatjar en el temps. Però com que això és en aquests moments és una cosa impossible, ja em conformaria en poder tocar bé el violí. Aquestes festes, fes que els seus somnis siguin una realitat. Posa a la teva taula el torró solidari. Aquests dies veureu a través d'Olot Televisió i també sentireu a través de la ràdio, que també s'incorpora aquesta experiència, doncs aquests espots, n'hi ha uns quants, de manera que veurem diferents testimonis. Laia, què? Com està anant? Bé, molt bé, estem tenint molt de bon feedback, perquè la veritat és que bueno, la imatge també és molt, molt explícita, molt tendra. Tots pensem en aquests avis que tenim a casa, aquestes persones grans, no? I per això jo penso que ens apel·la a tothom, no? Tothom té persones grans a casa i de moment molt bé. Molt bé. Molt bé. Per aconseguir un d'aquests productes, el torró amic, si sou empreses i ho voleu incloure en el lot de Nadal dels vostres treballadors, també ho voleu fer, si ho voleu posar a casa com a postres d'aquests dies, cap a Ferrer Xocolata, per tal de fer les reserves, perquè de fet ja en tenim unes quantes i em sembla que en Jordi tindrà feina. Carli Dorca, com estàs? Ai, molt bé, mira, una vegada més aquí amb vosaltres. Què t'ha semblat? Això, genial. Bueno, jo ja aniré a encarregar el torró solidari, no un parell. Molt bé. Ben fet, ben fet. Tot bé? Sí, sí, tot bé. Avui tertúlia de dones, eh? Sí, sí, i amb ganes de venir, que va costar, però al final... Veus, veus? M'heu d'ajudar a portar més dones. Sí. Què tal? Com estàs, Marta Puigfarré? Bé, molt bé, m'engreixaré molt, veig. Serà per engreixar-me molt. M'encanta la corbata que portes. Gràcies, a mi també. Explica'm la història d'aquesta corbata. Bé, bueno, el meu avi tenia sastreria i sempre m'ha agradat una mica, doncs, el tema aquest d'anar amb corbata i no té per què ser ni de dona ni d'home. No. A Olot és una mica estrany, la gent et mira una mica així, però a mi m'agrada. I si veus, em porto també. Clar, escolta, a veure, cadascú va com vol, sí, no? Sí, sí. Mira, jo hi vaig anar a Fires de Girona i hi havia una noia que anava despullada pel carrer. En sèrio? Ah, jo també la vaig veure a Girona. La vas veure? Em va impressionar molt, perquè em pensava que era una performance. De veritat que ho pensava. Vaig baixar amb el bus i dic... Hi ha una noia despullada en un banc. Bé, dius, una performance, i em vaig esperar, t'ho juro. Em vaig estar dient, ara vindrà la música, o passarà algú i jo no m'ho puc perdre. Jo que han tornat a dir, bueno, vaig tirar cap amunt. Marxem, perquè... Però molt heavy, eh? Sí, sí, sí. Anava com amb una cosa així transparent ratllada. Exacte, sí. Allà, en un banc. I jo dic, bueno, aviam què passa. Clar, jo és que em va passar pel costat, i clar, vaig quedar així, i després, clar, em vaig girar i vaig veure que tota gent ho comentava, i vaig dir, no ets pas tu. És que no vau trobar l'espectacle, era més cap allà. Sí, segurament. Però hi ha una normativa, jo me quedava, no. No, clar, i quan vas amb mainada et diuen, papa, això, i tu dius, bueno, cadascú va com vol, no? Molt bé. Escolteu, aquests dies l'àmbit polític va a tot drap amb la confessió d'Íñigo Errejón. Ha anunciat que deixa la política. Ho sabíem entre dijous i divendres i aquí s'ha aixecat un sarau especialment considerable perquè la denúncia per agressió sexual de l'actriu Elisa
Muy Lià i la onada de testimonis posteriors obren un panorama judicial complex, no només per l'exdirigent de Sumar, sinó pel propi partit polític, que sempre s'ha erigit, sempre ha aixecat la bandera de defensar el dret de les dones, sempre doncs, s'ha posat al costat d'elles, al costat de qualsevol dona agredida per qualsevol motiu. Recordem que d'aquí va sortir el no és no i tantes altres proclames. Bé, d'entrada, com us ha sorprès que això pugui venir de l'Ernest Rejón i d'un partit com Sumar? A mi m'ha sorprès moltíssim, no? I inclús em plantejava per què em sorprèn, no? Si ja sabem, fa temps que parlem de que moltes vegades el poder o així s'acaba transformant aquestes persones que potser en principi no ho eren, no? Però no sé si és la imatge del mateix Rejón, comentava abans, no? Se'l veu així com molt angelical, no? I això ens ha de posar com un toc d'alerta de dir la imatge no ho és tot, el típic machito espanyol no sempre és el senyor Abascal, fuertote, morenote i no sé què, sinó que la imatge de la violència contra les dones pot tenir també cara angelical, no? I a mi em va sorprendre i em va fer revisar els meus propis prejudicis. Carri. A mi m'ha deixat molt sorpresa, no m'ho pensava, perquè bueno, la ideologia del partit, la manera de funcionar del partit, mai hagués pensat que també podríem, no? Que també n'hi és, perquè és com un niu, això. Es veu que un cop deus pujar al poder, o no, o potser aquesta persona ja hi estava aficionada i no ho sabíem. Però considero intolerable, no? A més, em cansa perquè, bueno, demanen perdó, tot el que vulguis, però no van una mica més enllà i és una cosa que no veig la manera en com es pot controlar, no? Un cop s'hi pot posar fre. Val, associes la violència sexual a tios alts i forts, però aquest noi també, vull dir, tot i la cara angelical que feia i tot i portar una vida, sembla ser completament normal, no? Llavors... A mi el que més m'ha frapat és la carta de la exparella d'ell, sí. No? Perquè tu les llegeixes i dius, és que podria ser jo, vull dir, una vida... No? Que tornes a casa, que he anat a comprar el pa, he anat a fer no sé què, i tenies una doble vida darrere. Això ho trobo aberrant en el sentit de que, com som els humans, que quina capacitat de mentida tenim que puguem arribar a aquest extrem. Que senyora, és que no el conec, no el conec. Això és que és la poca confiança en una parella, que és algo molt íntim, i de cop i volta et passa això i dius, uau, és que no m'ho esperava, no? És com, no sé, jo ho trobo molt, molt gros, molt gros. Deu ser com, no? Jo m'imagino que és com una malaltia, no? Com un vici o com voler demostrar encara més poder, no? Aquesta gent està a dalt de tot, tenen tot el poder, no els hi falta res, perquè no els hi falta absolutament res. Llavors, per què s'han d'arriscar a fer el que ha passat o tenir aquesta doble vida o aquesta doble moral, no? Per què has d'arriscar tot el que tens? Ja se sap que se sabrà. Perquè és la normalitat, o sigui, jo crec que ell... Normalitza. És normal, o sigui, per ell aquest comportament devia ser normal, perquè si no s'entén, perquè ho perds tot, eh? Però jo no entenc que pogués arribar a ser normal precisament d'algú que fa temps que estan fent apologia sobre el que no és normal i el que és normal, no? I vull dir que el discurs l'ha de tenir interioritzat per força, per tant, no crec que es pugui disculpar en el... Jo pensava que això que feia no estava mal fet, no? Perquè ja havíem parlat del només si és sí, el no és no, no? Vull dir que el consentiment, la paraula consentiment, la deu tenir interioritzada aquest home. Per tant, jo crec que en aquest cas no es pot excusar en els meus valors preconcebuts, no? No sé. La relació de poder d'ell, perquè ell està aquí i no jo... Sí. I l'altre està allà, està molt més avall. Aquí volia anar, perquè creieu que com més poder, més perill hi ha de cometre determinades coses o no té res a veure? No ho sé, jo suposo que sí, no? Perquè quan tens poder i estàs a dalt de tot, deus veure a tota l'altra gent com molt inferiors a tu. Llavors arribes o pots fer el que vulguis amb l'altra gent, no? Jo penso que el poder és malaltís. I el poder i el diner, bé, que ja va conjunt això, però el poder ha de ser molt malaltís. Llavors no sé si aquest home ha, entre cometes, emmalaltit pel poder. Perquè, esclar, excusa no en té cap, no? Vull dir, ell, Sumar,
és un partit que s'hi ha posat molt amb aquest tema, moltíssim, moltíssim. I llavors que una de les persones del partit et faci això, és que per favor, jo sincerament ho trobo molt gros. I jo crec que també que ens fixem sempre, no?, en quan passa fora, però és que dintre casa, diguéssim, a les relacions de poder que es poden establir a la Garrotxa mateix, també hi ha aquest perfil, d'home adinerat o apoderat, o sigui, també hi és aquest perfil, que potser no se'n parla tant o no passen fets com aquests, però és que també passa. Sempre en relació home-dona, encara que vulguem normalitzar que no, que la igualtat, sí, sí, tot el que vulguis, però a l'hora de la veritat, quan tens un amo o un jefe o el que tu vulguis dir-li home, aquí ja canvia el xip del poder d'una altra manera, ja gires diferent. I no hauríem, també som les dones que a vegades, vull dir, no, ho tenim molt, que sí, que l'igualtat, sí, sí, tot el que tu vulguis, però de la veritat, la relació de la poder, sempre hi ha un escaló per sota. I a mi això sí que em preocupa, perquè les generacions futures, en teoria, ho hem canviat, i a l'hora de la veritat, jo crec que no ho hem canviat tant. Falta molt de camí per canviar-ho. L'Errejón no és tan gran, no és un vell, ostres, l'Errejón té 40, vull dir... No, és jove. Sí, amb una educació postfranquista, vull dir, és que no ho entenc, no ho entenc. La gestió del poder és diferent quan l'exerceix un home o una dona? Sí. Clar, és que hi haurà de tot, no? Jo em pensava que la gent de Sumar, per exemple, no. Ja. Es veu que sí. No sé, jo penso que a vegades el poder el que dona és aquesta sensació d'impunitat, no? I segurament no va arribar aquí un dia de cop em poso a agredir, no? Potser un dia va començar amb un comentari una mica masclista i algú li va riure la gràcia, no? I després puc dir no sé què més i després faig una actitud també masclista i no passa res i va increixent fins que arriba el moment en què aquest senyor es veu amb capacitat d'agredir sexualment directament i la impunitat continua, perquè a més això que s'ha destapat és de fa no sé quant de temps, o sigui... Yeah. Bueno. 40 anys, 40. En farà 41 ara al desembre. L'actriu, la Elisa, va ser molt valenta, però llavors va passar el que va passar. Quan denuncia i la Cristina corregeix, si no dic bé el nom, fallaràs o un nom així, ho publica, Instagram tanca de seguida la compte. Li ha tornat a obrir. Sí, li va tornar a obrir al cap de 3 hores, van dir per les notícies. Però Instagram ja de seguida bloqueja la compte i llavors ja, però ja s'escampa i llavors hi ha moltes altres noies que aporten testimoni. Llavors, esclar, la persona que fa el pas de denunciar ha de ser molt valenta, perquè socialment, ara ho acceptem i és diferent, però hi ha la que comentàvem després, la pel·lícula de Nevenka, que ha sortit aquests dies, que és la noia de l'Ajuntament que... Ara no me'n recordo d'on era de Galícia, de Pontferrada... No, t'ho puc assegurar, això, denuncia, i és que llavors té doble problema, perquè socialment no està ben vist. Ara sí que socialment ho acceptem, no? No suficient, jo crec. Ho acceptem, però ho posem en dubte, també, no? Ho posem en quarantena, que això també és la preocupació. Sí, sí. El tema de revictimització de la víctima és molt bèstia, no? Vull dir que després a sobre li haguem d'estar qüestionant, després de tot el calvari que ha passat. Fa 20 anys enrere ho qüestionava moltíssim. Ara potser ha canviat una miqueta, no? Però déu-n'hi-do. Jo ho trobo, jo particularment, quan ho vaig sentir, ho vaig trobar... Surrealista, és la paraula, com surrealista, com una obra de Liniana, semblava. Aquesta persona surt i parla i fa i diu i a favor de la dona i es crea, i resulta que aquest home agredia sexualment un seguit de dones, no una, a un seguit. I les que sortiran, potser. I llavors afegim l'altra part, i la seva parella. Això vaig quedar-me. Què? Amb qui estàs tu? Alguns matisos, efectivament és Pontferrada, el de la Nevenka. Ja són 12 les dones que fins ara han denunciat assetjaments o han fet públics assetjaments, han anat sortint a partir de la primera, a sobre Errejón. Però clar, aquí algú es pregunta, en un partit com Sumar alguna cosa ha fallat perquè no es detectés que el seu líder actuava d'aquesta manera o que si se sabia... no haguéssim pres mesures. D'això entonava la meva culpa Ernest Urtasun, que és un dels grans dirigents de la formació.
Si las graves informaciones que han salido esta semana las hubiéramos sabido antes, Íñigo Errejón habría cesado mucho antes de sus cargos. Pero es evidente, insisto, como estas informaciones no llegaron a la dirección de Sumar seguramente cuando tocaba, es porque los mecanismos de detección que tiene la dirección de Sumar no funcionan bien. Y esa es la responsabilidad que nosotros tenemos que asumir. Y es lo que vamos a tratar de mejorar en los próximos días. Con Más Madrid hemos trabajado en las últimas horas sobre la cuestión de Íñigo Errejón de forma coordinada y en la misma dirección. Quiero decirlo de una manera muy clara. Y por lo tanto hemos estado trabajando intensamente en las últimas horas de forma coordinada para exigirle al señor Errejón responsabilidades. E insisto en lo que les decía antes, si nosotros hubiéramos tenido, si la dirección de Sumar hubiera tenido las informaciones que ha tenido esta semana, el señor Íñigo Errejón hubiera cesado mucho antes. Una persona con gravísimas acusaciones de violencia sexual y de agresiones no puede ocupar un cargo en Sumar, y en el momento en que hemos tenido esas informaciones hemos desactuado con toda la celeridad posible y toda la contundencia. E insisto, desde el jueves Íñigo Errejón ya no tiene ningún tipo de vinculación con nuestra organización. Ahora, creo que este no es un momento de hacer cálculos políticos, sino de estar con las víctimas y, como decía, que creo que esto es fundamental e insistir en que lo que nos toca es continuar con este camino que ya hemos iniciado para que esto no vuelva a repetirse. Creo que este es un elemento fundamental. Esta es una de las opciones que tenemos de reparación, hacer que algo así no se repita. Somos conscientes que hemos quebrado la confianza en mucha gente que la tenía depositada en nosotros y trasladar que estamos trabajando intensamente para recoser esa confianza que muchos ciudadanos de este país han depositado en nosotros, ¿no? Y en eso trabajaremos intensamente. Quedem-nos amb aquesta imatge que hem congelat ara, sí, perquè abans l'hem comentat aquí a la taula. És curiós com, des d'un punt de vista comunicatiu, es cometen els mateixos errors que qualsevol altra formació que no tingués en el seu ADN la protecció de la dona, no? Veiem aquí Urtasun, d'acord, que és un dels líders del partit, però està envoltat de quatre dones que... Una sí que l'hem vista, just a la meitat de la declaració, però la resta no. Què hi fan aquí? Res, absolutament res. I a part què hi diu? Vull dir, en cap moment ha dit perdó. La paraula perdó no l'hem sentit. Hem sentit cobrir-se les espatlles, cobrir-se les espatlles en tot moment. Perdó, l'únic que necessita és perdonar, estem al lado de les víctimes o no sé què. I jo tampoc sé qui els assessora, però aquesta imatge la treus de context? I és un venerar un altre cop la figura masculina. I és que no, jo no sé qui els hi porta la comunicació, perquè el poden anar despedint. Hauran de fer una proposta. No, és que no té cap sentit. No, no entén, és que ho trobo molt heavy. Donava altra vegada la imatge del patriarcat, sí, no? El papa maco amb les nenes al costat. Vull dir, és quan la veus és la sensació que jo he tingut. Estem al costat de les víctimes, però tampoc ha sortit la paraula ni perdó ni reparar. No. Ja estem al costat de les víctimes, ja farem els possibles perquè això no es torni a repetir. I jo em pregunto, en cobrien? Ho sabien? I tant. Sí, sí. Saps? Vull dir, és no? Aquesta, no? Aquesta, aquestes aigües tan brutes, bé, els hi costarà, eh? Jo, bueno, la imatge, repetia el que he vist, a mi m'ha recordat aquelles imatges quan un ciclista guanya el Gran Tour i al costat hi posen les noies de bandera, no? És que era això, i dic, ostres, això és una cagada molt grossa, però molt grossa a nivell comunicatiu. Per altra banda, el que han dit, bueno, jo tampoc m'esperava que poguessin dir gaire res més, no? Vull dir, han estat, bueno, he entès un mig perdó, o he entès que sí que volen reparar, que sí que volen canviar les coses, però és el que dèiem, si realment això se sabia, han de rodar més caps, vull dir, no n'hi ha prou amb sortir aquí i dir això. Potser és veritat que és d'hora encara per valorar què passava, què se sabia, què no se sabia, qui ho sabia i qui no, però tots els que ho sabien, vull dir, Sumar haurà de fer un pas més, no es pot quedar amb aquestes imatges. Ara us anava a preguntar, perdona, anaves a dir alguna cosa? No, que anava a dir, han compartit taula, restaurant, festes, o sigui, de tot ho deuen haver compartit junts. I confidències. Home, és que no, jo no em crec que no, és que no m'ho crec que no ho sapiguessin, és impossible. T'anava a preguntar, o us anava a preguntar a tots, quines conseqüències creieu que, conseqüències polítiques pot tenir per la formació, perquè aquí la credibilitat ha quedat tocada. Home, hi ha d'haver pèrdua de confiança. Si el partit polític que a mi m'agrada o que a mi me representa
si jo fos votant de Sumar, doncs jo hi perdria confiança. Per mi és molt greu el que ha passat. Moltíssim. Jo bueno, m'adhereixo totalment a aquestes víctimes, a aquestes pobres noies, i els hi remaleixo els ossos, de veritat, així dit a tots, eh? I han d'investigar, perquè segur, estic seguríssima que ho sabien. Sí. I el que han dit és, han de rodar més caps, hi ha més gent implicada amb això. Jo crec que, tristament, els éssers humans cada 4 anys ho demostrem, de memòria no en tenim. O sigui, ara passarà això i d'aquí 2, quan hi hagi les properes eleccions, ningú se n'en recordarà. O sigui, sí que periodísticament potser es farà la feina de dir, oh, recordeu això que va passar, ai sí, però ara com ho tenim aquí posat en el fetge, aquesta ràbia que sentim, la deixaràs de sentir. I després votaràs el dia que vagis a posar la urna un altre cop el que tu et sembli o et vingui de gust. I bueno, potser hauríem de fer més un exercici de memòria constant, perquè és que si no, i coses més greus també passen, i les oblidem. Quan anem a votar, no... em dóna aquesta sensació. Ho pagaran ara car, però d'aquí un temps ja no. Sí, és com si s'esborressin els pecats, no? Com si allò quedés totalment esborrat a la memòria de la gent. És veritat això que dius. Perquè socialment són tan efímers que, sí, que políticament també. I, sí, bueno, ningú se'n recordarà. Pensem-hi nosaltres. Però això ens passa bastant en tot, no? Alguna vegada ja ho hem comentat també en aquesta taula. Estem dinant i veiem el que passa al Pròxim Orient i seguim dinant. Sí. Per tant, i després ens aixequem de la taula i seguim rient. I seguim. Sí, fem aquestes coses, fem. A les últimes hores hem sabut que gairebé la meitat de la població de la Garrotxa se sent sola. Ho diu un estudi que ha publicat l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa per detectar la soledat no volguda a la comarca, un sentiment individual de no estar prou acompanyat i de no disposar d'aquella xarxa necessària per no sentir-se sol. Segons l'enquesta, la soledat no volguda és present en totes les franges d'edat. Això és el que més sorprèn. De fet, és més prevalent entre els 15 i els 30 anys, atenció, i també en els grups a partir de 85. Escoltem la Glòria Basset. Va venir a la finestra a parlar-ne. L'estudi ens ha demostrat una mica això, no? La gent dependent, la gent que no és de la comarca, la gent entre homes i dones no hi hem vist diferències significatives, però sí que les hem vist amb aquests perfils. Realment tenim una societat, sobretot la més jove, una mica desemparada, no? Amb problemes que segurament anys enrere no vèiem, Carri. Jo, quan vaig llegir-ho en el Garrotxí, vaig quedar sorpresa i no sorpresa. A veure, que hi ha gent que se sent sola, moltíssima, que els adolescents se senten sols, malauradament ja ho havia provat, ja ho he vist. Que la gent gran, també els avis a partir de 85 anys estan molt sols o se senten sols, també hem de pensar també que en aquesta franja d'edat molta gent que ells coneixien o amb qui tenien contacte ja no hi són perquè ja han desaparegut, no? Això m'ho comentava un senyor que té 94 anys que em deia: no sé què em passa, a mesura que em vaig fer gran, els amics me diuen que m'he tornat molt simpàtic. Diu, jo ja sé què és això, diu, perquè abans no els hi deia res perquè tenia altres amics i ara, com que me n'estic quedant sense, m'he de fer amb tothom si vull sentir-me acompanyat i bé, no? Em preocupa, em preocupa moltíssim. I em preocupa molt perquè jo penso que després del Covid, de la pandèmia cap aquí, hem tingut tendència a tornar-nos molt egoistes i molt egocèntrics. A més, estàs molt connectat o s'està molt connectat a les xarxes socials, a la gent jove, no? Està molt connectat a les xarxes socials i les xarxes socials proporcionen solitud, eh? No, això de mirar els likes que tens i de penjar el que estàs fent i no sé què i no sé què més, no sé fins a quin punt omple la vida d'un adolescent, no? Lo maco, o jo recordo la meva adolescència, sortir de l'escola i corregents ens havíem de trobar cap a l'esport amb els dels àpids i estar junts i parlar i fer, no? Em preocupa,
vosaltres que sou més joves, no sé com ho veieu, però jo com a persona gran ja em preocupa. Gran tampoc. No, jo crec... Esposa vermella, Capi, t'ha dit que dic gran tampoc, esposa vermella. És veritat, com a persona gran, que ja sóc, em preocupa. T'agrada dir-ho això, que ets una persona gran? Sí, m'agrada, perquè fins aquí he arribat. Saps què vull dir? És que hi ha dues maneres de viure el fer-te gran. Hi ha la manera de no voler ser gran, hi ha l'altra manera positiva, escolta, fins aquí he arribat, benvinguda, sigueu arrugues i cabells blancs i anem tirant. I tant. Anem fent camí, anem fent camí. Deies, Laia. Sí, que ho apuntaves molt bé, jo penso que, a més ens xoca molt, no?, perquè en la societat, no?, de les xarxes socials, en què tot hem d'aparentar, que tenim molts amics i no sé què, aquesta solitud que hi ha, no?, com ens xoca tot plegat, no?, i al final és que la solitud no volguda té molt a veure amb les relacions significatives. No vol dir que tinguis 25 amics, vol dir que en tinguis un i d'important, no?, aleshores, bueno, ens xoca molt. Però no estem parlant de res nou. De fet, el Regne Unit ja fa molts anys que tenen el Ministeri de la Soledat, que el van crear arrel de diversos estudis i així, vull dir que anem una mica enrere. El que passa, nosaltres som països del sud, d'aquests països més mediterranis, en què el tema de la solitud, bueno, no era tan palesa perquè fem una vida molt més exterior, amb més amistats, amb més família, no?, però també és veritat que cada vegada tendim a reproduir més models del nord, perquè ens agraden, perquè hi ha un estat del benestar millor, no? I s'ha demostrat que en aquest estat del benestar es creen tants serveis, on hi ha tanta... O sigui, tothom té les necessitats bàsiques cobertes perquè el propi estat, mitjançant els impostos, doncs te'ls cobreix, després no fan falta els amics, no fan falta els veïns, no fan falta la família, no? I això és el que s'estan trobant descaradíssimament al nord, no? Que els fills s'emancipen aviat, se'n van a l'altra punta de país, els pares queden sols, i tot aquest trencament de relacions ens aporta això. I estem anant, vull dir, ells ja fa temps que ho veuen, nosaltres ho estem veient ara. Jo et diré que també una de les eines que trobo més perilloses en tot això que heu comentat és el tema de les xarxes socials i del mòbil, no? I ara pensava, mentre Laia deia, dic, ostres, quan tu tens un problema, jo per explicar-lo, que jo no truco abans, fa potser 20 anys hagués trucat a les meves amigues i quedem que us haig d'explicar una cosa, ens haguéssim assentat a una taula i fins i tot m'haguessin abraçat i jo hagués pogut plorar o hagués pogut sentir-me a casa. Clar, ara no, ara et fas un àudio i dius, ai, mira, m'ha passat això, no sé què, no sé què, i ja, o sigui, no tens aquest acompanyament. I jo crec que aquest també és com la base, el trencament, al final, de la pèrdua del contacte físic, perquè el tenim, el contacte, però no el físic. I amb la gent gran sí que t'ho diuen molt de, hosti, ningú em toca la mà o ningú m'abraça, i la gent jove potser ho necessita, però tampoc és tan capaç de dir-ho, no? I, clar, això és de molt mal fer, perquè reconduir aquestes relacions, que són totes per via mòbil, no serà senzill, hauríem d'obrir un ministeri o dos, no ho sé. Bueno, perquè el que tu has dit, el contacte físic, és molt important per no sentir-te sol. A vegades estàs malament i una abraçada d'un amic... I no cal dir res, tan sols l'abraçada. No cal dir absolutament res, però aquest contacte físic, de què te sents abraçat, de què sents que comptes, de què sents que t'estimen, és molt i molt important, moltíssim important. Nosaltres vam escriure, ens vam reunir un grup d'autors, bueno, jo no he publicat mai cap llibre, per tant no sóc autora, però sí que he col·laborat amb molt de llibres, i vam escriure un llibre que s'intitula Conviure amb el dolor, i que tractem, no?, uns quants autors, aquest tema de la soledat que te pot proporcionar, que te poden proporcionar les xarxes socials. És que hem substituït, no?, tot, per aquestes xarxes socials, no?, quanta gent a casa no hi ha que pa-pa-pa-pa tot el dia amb el mòbil mirant, fent, penjant, fent... Això no te proporciona, això te proporciona molta solitud, eh? Mireu, joves que no volen sortir de casa, que necessiten suport psicològic per tirar endavant, o joves que fins i tot una simple trucada de telèfon els molesta. Aquest és el panorama que tenim. Joves que no accepten trucades telefòniques perquè els angoixa que els truquin per telèfon. No sé si això ho havíeu sentit dir, però en quin punt hem arribat? Sí, sí, i de fet ens exclama molt, no? Vull dir, hi ha com una doble moral. Tots ens volem lluitar contra això, que tots ens... I per contra ens volem sentir anònims, no? No volem que el nostre veí sàpiga a l'hora que entro i a l'hora que surto, i després quan es mor algú...
i no ens n'hem enterat, ens sap greu, no? Vull dir, ostres, hem de fer una mica d'esforç, jo crec, de mantenir el contacte, no? Perquè després arriba el punt que no pots ni parlar per telèfon, no? I ara tot funciona a través d'àudios i a través de missatges, quan una trucada a vegades, no, et dona aquest confort que dèiem, aquest contacte humà, no? Jo potser cada cop seré, bueno, m'he tornat com molt taxativa, però amb el mòbil potser fa uns anys enrere deia, no, bé, i ara que tinc fills penso, no, el mòbil prohibit, igual que el cotxe. El cotxe, no li donaria les claus del cotxe a una nena de 12 anys o de 14. Doncs el mòbil, o sigui, ja que els pares, sí que la llei ens ajudi a que el prohibeixin, ja que els pares, si no, tindrem molts problemes, que el prohibeixin fins als 16, no sé quina és l'edat, o sigui, no hi entenc prou potser per saber-ho, però està clar que els 12 no és, ni els 13 tant, potser. No. Per tant, ja seria una eina més, no sé si per lluitar contra la soledat, però sí per tot això que està naixent de la soledat. I jo trobo bàsic. I després els instituts, que sempre passa el mateix, no?, que hi posem tot el calaix de sastre, no, han de treballar la sexualitat, han de treballar la soledat, han de treballar... Doncs allà potser és un bon lloc, no?, per no tant treballar-ho a l'aula, sinó a les hores del pati. I els instituts, que sí que s'ha demostrat que han tornat a prohibir el mòbil, al pati tornen a haver-hi interaccions. Ah, hi ha problemes, que els professors segurament es queixen de que ara al pati hi ha problemes i quan hi ha mòbil no n'hi ha. Però està clar que és aquest el camí. Les interaccions, és que no, les de contacte humà. Però continues anant als restaurants i veus nens amb una tauleta allà? Sí, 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 és molt fàcil. Però ho prohibissin i els miraries malament, com fumar, saps? Si hi hagués una llei, que ja sé que és trist, però és que hem d'acabar així, que digui, no, no, un adolescent fins als 14, fins als 16 no pot, els metges ja ho han dit al col·legi de metges. Ells no ho recomanen. Doncs si tothom ens ho diu, fem-ho, no? Prohibim-ho, ja està, i si és tot, ens estalviem. Però bueno, els restaurants ple i nens amb el cotxet, eh? Sí, sí. Si van amb el cotxet i van amb la pantalleta del mòbil mirant la seva sèrie de dibuixos animats o el que sigui. I no sabem el mal i mal que els hi arribem a fer. I benvinguts siguin els conflictes de pati, sí, sí, i que hi hagi interacció, no? entre els alumnes adolescents, perquè això és el que ens convé. I benvingudes fossin les xarxes altra vegada de veïnatge, que abans hi havia tot unes xarxes de veïnatge que sabies que un veí estava malalt i anaves i el anaves a veure, i ara és com escombrem una miqueta, no? I ara ho hem de com començar a crear artificialment, totes aquestes xarxes de veïnatge, no? Perquè els plans de barris, jo què sé, hi ha projectes interessantíssims com el projecte Radars, sí. Hi ha un munt d'iniciatives de caràcter, doncs, administració pública, entitats privades, el que sigui, que van a buscar tot aquest teixit comunitari. Dius, ostres, si això ja ho teníem, perquè ens ho hem carregat, on ho hem perdut, no? Ho hem perdut pel camí. Sí, sí, ara ho hem de pagar per tornar-ho a reconstruir. És molt bèstia, eh? Sí, sí. Sí, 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 sí. Per tant, haurem de crear al final el Ministeri de la Soledat, perquè no és un tema. Abans es parlava de soledat i semblava que només afectava a la gent gran. Mm-hmm. I ara està clar que, diguem-ne, comença a ser una patologia important, no? Sí, clar. Sí. Imagina't, el Ministeri de la Soledat. Llavors reflexiones i penses on hem arribat, sí, o com sí. Hem permès sí, sí. Que arribéssim fins aquí. És que el concepte és molt ampli de soledat, no? Pensem que només afecta algú que se sent sol, no, és això que dèiem, és la comunitat, és els serveis que tenim, és la xarxa que fem a l'escola, el que ens sí. Impliquem com a cociutadans, no? Això, que sabem que el nostre veí està malalt, per què no el anem a veure? A mi em faria aquesta cosa, seria com raro anar amb el meu veí i estàs malalt, vull dir, doncs això que abans era tan natural, ara, i recuperar-ho crec que és necessari. Jo ho veig sobretot al bus, agafo molt el bus ara, cap a Girona, i jo recordava quan jo anava en bus a la uni que parlàvem res, allò 3-4 minuts, amb qui, ai, perdona, ai, t'ajudo amb la maleta. I el primer dia que vaig agafar el bus, o sigui, em vaig sentir molt sola perquè no, jo vaig voler com iniciar converses i no, i vaig decidir, d'acord, no passa res, no passa res, ho acceptarem, em vaig agafar el mòbil, la música i ja està. Algun dia m'he trobat persones més grans, sobretot, que baixen a Besalú, que sí que et donen, que veus que volen parlar una mica, tampoc molestar, però... I aquell dia vaig dir, algú sí, ha canviat, perquè jo recordo Barcelona, que parlaves amb un, bueno, no molt, però... Ara ja no. I com ho vas fer d'intentar entaular una conversa? No!
No, perquè sempre hi ha el típic que li cau algo, dic, ai, no sé què, ai, bueno, li va caure un paper terra, dic, ai, ja has anat, era del circo Raluy, ja has anat, dic, ai, mi faria gràcia, i vaig començar a tenir una cara i vaig dir, no passa res. Ho està intentant lligar amb no mi? No passa o... res. I jo de l'edat, no parlava amb un adolescent, yeah. I no, i vaig dir, s'ha acabat, no passa res, ho hem d'acceptar. Però és anecdòtic, però és greu, en el fons, perquè el bus, a més, va esplè, tot, vull dir, et toques sí, sí. Quasi la cuixa, compartim aire, no sé. Però tot va enfocat així, perquè ara sí. Jo pensava, potser és una tonteria, no? Però les botigues, aquella botiga petita de barri que anaves a comprar cigrons i mongetes, ara penso que una sí, sí. Botiga en concret aquí a Olot que feien unes llegums boníssimes, anaves allà i xerraves un moment, sí. Parlaves un moment, estaves un moment amb la persona que, la dependenta o la persona que te servia i la gent que hi havia allà. Bon dia, com esteu? Això s'ha acabat, perquè ara me poso com un ordinador, faig la comanda i m'aporten la compra a casa. Uh-huh. És que anem fent coses per anar quedant sols o per anar sentint la soledat, jo què sé. Per què fem això socialment? Per què hem d'anar cap aquí? Mm-hmm. Què hem d'acabar? Tots anant pel carrer, tots solets, sense dir res a ningú? Jo mm-hmm. Molt, potser avui m'estic donant com ho veig, molt de prohibició, i no era, i jo era anti això, però per exemple, al lloc dels metges, no? Quan estàs per a la sala d'espera, prohibit mòbil, o sigui que la gent haguem de parlar, és que no... Clar, entres a la sala, tu t'has d'esperar potser mitja hora i tothom està així, doncs no. No, fora mòbil, jo estic totalment d'acord amb tu. Que allà estigui prohibit, sí. És trist, i que jo estigui dient això encara ho és. Però per què? Per què és trist que tu diguis això? Perquè, bueno, perquè fa 10 anys enrere potser tenies una visió de la societat en què no calia que et prohibissin tant perquè tu hi eres prou madur. Però s'ha acabat veient que no som una societat madura i que, sisplau, que ens posin prohibicions així. Clar, igual que hi ha zones no, lliures de fum, no, que està prohibit sí. Fumar, doncs hi ha zones lliures de mòbil, perquè també hem vist que és perjudicial, doncs mira, tampoc és una mala idea. Doncs jo us explicaré què m'ha passat. He estat 3 dies, vaig marxar, he estat fora a Barcelona, i em vaig deixar el mòbil a sobre la calaixera de casa meva. He estat 3 dies sense mòbil i he sobreviscut superbé, supertranquil·la, sense cap preocupació i pensant... Però jo no em crec, jo ja no em crec que una part de tu no estigués ja. Pensant no, amb el mòbil. No. Guita, quan vaig anar-hi en bus i vaig arribar a la Teixa i havia de carregar la targeta, obro aquí el mòbil al lloc, perquè esclar, ho fem tot amb el mòbil. Clar, el rellotge no em funciona si no tinc el mòbil al costat. Vaig haver de treure la targeta, val? I vaig pensar, mira, sense mòbil, com ho faràs? Tens 2 opcions, o te'n vas a casa a buscar el mòbil o te'n vas a... No, me'n vaig a Barcelona, a més ja ho tenia tot programat i tot. Per tant, el necessites, sí, he de fer 2 trucades urgents que ja em deixaran un telèfon, ja em deixaran un mòbil i ja està. I així ho vaig fer. Vaig fer les trucades urgents i vaig estar 3 dies, dimecres, dijous i divendres sense mòbil. També... També crec que és molt sa per la nostra salut mental, això, eh? Però molt i molt bé, us ho dic en sèrio, eh? Una passada. A més, deixant una part ara l'ús del mòbil, anem a parlar de la maquinària del mòbil, no? De les bateries i de tot això. Us imagineu lo malament a nivell mundial, a nivell de planeta Terra, com hem anat a darrere de... de treure liti i tots aquests metalls. Sí, sí. A més, el que s'ha esclavitzat gent, les mines, com estan treballant, de quina manera. És a dir, què ens ha portat el mòbil? Què ens està portant? Sou capaces d'estar 3 dies sense mòbil? No sé, jo 3 dies no, però un dia m'ha passat, també una vegada vaig marxar tot un dia a Girona i és això, el primer moment em va crear molta angoixa. Però després, quan vaig tornar a casa, vaig pensar, ai, mira, vull dir, potser hi ha hagut un moment que he dit, va, ja no hi puc fer res, doncs ja està, no hi penso amb el mòbil i en canvi quan sé que el tinc estic cada 2x3 traient-lo, hi ha com un vici, no? I penso que, bueno, que està bé. Estaria bé fer com temps de respir i de desconnexió del mòbil, no? Aquest cap de setmana em toca lliure de mòbils. Home, abans ho fèiem, eh? Quan arribàvem a casa despenjaves el telèfon i deia, tiene 10 mensajes nuevos. Però sí que és cert que si gent depèn de tu, no, si tens fills o no sé què, a mi sí que hi ha un punt de... Sí, de connexió, de dir, i si em truca la mestra, que no sé què ha passat, i estic, però perquè tinc aquest d'això de ser controladora, però podries dir, bueno, que truqui al vespre ja hi parlaré, no? Però tenim aquesta immediatesa, li haig de dir ara que... I això és el mal, jo crec, eh? Jo, conec un exemple, el meu cunyat, que podem matar perquè ho explico aquí. Però segur. Als seus 40 anys li van regalar el seu primer mòbil.
Vull dir, va ser, o sigui, i això fa 4 dies tampoc. Això era notícia. Sí, sí, i tenien un mòbil de parella amb la meva germana i tenien fills, vull dir que ja tenien els nens grans i tal. Se'l va haver d'acabar comprant per un tema de bancs, perquè en un moment determinat doncs, va necessitar una compte per ell i el banc l'obligava a tenir un telèfon mòbil. Però fins aquell moment el meu cunyat és la persona més feliç, més coherent, més decent del món mundial i va sobreviure. Vull doncs dir el convidarem que... a la tertúlia. Ja, ja. Perquè vingui aquí i ens expliqui què tal l'experiència. Sí. És perquè no es fa un bon ús del mòbil, ja hi tornem a ser, és l'educació, no? És l'educació del mòbil. Tot un seguit de pares que mai havien tingut un mòbil es van trobar que havien d'educar a tota una generació de fills que tenien mòbil. Sí, i aquí sí. Hi ha un greu sí, problema. Sí, no, a més, és el que has dit tu, que per comunicar-te, o sigui, entendre el mòbil com a ús de comunicació, val, i per fer gestions i tot el que tu vulguis, val, però entendre el mòbil com a prolongació de la mà per tenir-lo tot el dia així, això aquí tenim el problema. Per tant, prohibir m'agrada molt, veus? Mai m'havia agradat el verb prohibir. I avui me comença a agradar el verb prohibir. Una de les coses maques que té el mòbil, perquè també en té de maques, sí, i tant. Una de les coses maques que té el mòbil és que et canvia l'hora sol. Sí, quan el planeta canvia l'hora, no te n'has de preocupar. L'hora. Què, el canvi d'hora? Bé, no? Bé, molt bé. Sí? A mi m'agrada. A tu t'agrada que canviïn l'hora? Sí. Oh, que bé, jo veu discordant amb això. No, a mi m'agrada aquesta, sí, que dones una de l'estiu no. A mi també m'agrada aquesta. Sí, a mi aquesta se'm posa bé. I m'imagino ja a tal hora com ja anar-me recollint, saps? Sí. M'agrada això. A la de l'estiu no, perquè perdem i... Però és que ens n'anem a recollir molt d'hora, Ja, però potser ens convé, també, sí. Sense mira, anar mòbil. Sí, sí. Ahir a Fires de Girona estava bé, perquè mirava, tot era fosc, sí. Mirava allà les atraccions, miraves l'hora i deia, jo que d'hora, però és que vam quedar una mica més. Home, és que ahir tenies una hora més i es nota, jo encara ho noto avui que tinc una hora més. I els nens plornoten, els petits, puf. S'han despertat abans avui. La meva filla s'ha aixecat una hora abans. Sí, sí, que bé, he vist la festa. M'agrada molt, una hora. Ara estem a una hora a diferència del sol, val? Correcte. Jo, quan era petita, anàvem amb hora solar i deien, a l'agost a les 7 és fosc, i és veritat, ara és a les 9, però quan anàvem amb hora solar a les 7, jo una hora de diferència amb el sol m'agrada molt, 2 hores no. Altera els meus bioritmes que no us ho podeu pas imaginar quan em treuen una hora. Aquesta no, aquesta com tu, m'agrada el recolliment i m'agrada que sigui fosc i arribi aviat a casa, i ja m'agrada. Però quan me fan l'altre canvi estic malalta 15 dies, tinc un jet lag que no, però, amb una mala bufa que no m'aguanto. Però si està molt bé que s'allargui el dia per baix, no? No. A mi, jo sóc del temps de que a l'agost a les 7 és fosc. Per tant, ja n'hi ha prou, ja n'hi ha prou. M'explico, m'agrada que el dia sigui matiner i que aviat sigui... És curiós que en aquesta taula, perquè jo sóc com vosaltres, veig que en Joel no. No. Jo em quedaria amb l'horari d'estiu permanentment. Ja. És curiós perquè normalment crec que la sensació és que l'opinió popular és més la de Joel que no pas la nostra. No? Però sí que és veritat que si mires certs estudis, recomanen anar amb el tema més circadià i més relacionat amb com les gallines. No? Quan surt el sol comencem a treballar i quan es fa fosc ens recollim. No? I això diuen que és millor per la salut. L'altre és el que ens agrada. I el que passi, no? Perquè en aquest país sembla que la vida pública s'acaba a les 9, les 10 del vespre, no? Quants nens i nenes fan entrenos de 8 a 9 del vespre. Això és el que no hauria de ser normal i per això les tardes ens semblen tan llargues de l'hivern, doncs sí, perquè les acabem molt tard, quan en realitat les 9 del vespre els nens haurien d'estar dormint. No haurien I nosaltres fent... també. Exacte. Sí, sí, sí. Però vaja, s'hauria de canviar això? És a dir, hauríem de deixar de fer aquests canvis d'hora? I tant, aquest que farem ara hauria de quedar per sempre. Sí? Jo també ho penso. Ja em sap greu, Joel. Com ho fem, això? Fem una votació, no? No, Europa. No, ja ho farem. Europa ho decidirà per nosaltres i diran, s'ha acabat. No, és que Europa ja ho ha decidit. Ja ho ha decidit, Europa. Però fins que no t'obligui, o sigui, sempre l'obligació i la prohibició, fins que no t'obligui no ho faràs, ja està. Jo crec que el que deia la notícia, està llegint, que el problema està en que s'han de posar d'acord en quin horari es queda cada país, i això es veu que està costant Déu i ajuda. La normativa és del 2018, però
han anat passant altres temes davant a l'agenda i encara estem al 2024 i encara no està... Com que no t'oblida ningú, vull dir que tu vas fent, vas tirant, sí. Doncs clar, tampoc, en un referèndum potser sí que cal fer un referèndum i dir quina hora voleu, però aquí, bueno, aquí tindríem feina, crec que. En qualsevol cas, vosaltres apostaríeu pel d'hivern, eh? Oi, sí, tant. És tan fàcil. Sí. A més, si ara es fes aquest horari sempre més, hem guanyat una hora. Per sí. Tota la vida. Sí. Bueno, has guanyat una hora, bueno, la primera vegada. A la vida. No, no, però ara aquest dia de les 25 hores, si ara no el toquen, clar, és una hora més. Què vol dir això de les 25 hores? No, que tens, una hora més. Tu perds. A veure, no em liguis, Carli. No em liguis. Soc de lletres pures, jo. No, escolta'm una cosa, Joel. Et varen prendre una hora al mes de març. Sí. Vale? Vares quedar 23 hores i ara te l'has recuperat. Val? Aquesta hora te l'han tornat. Val? Per tant... ara, has fet un dia... Però tu em dius que això no s'aguanta gaire. Sí, ara has fet un dia de 25 hores. Sí. I no em diguis que aquest dia de 25 hores no se t'ha posat bé, Joel. Eh? Sí, home, sí. És com que cau un cap de setmana, la majoria de gent... L'altra cosa és si treballes de nit. Jo quan era jove em va enganxar una vegada que vaig treballar de nit i dic, hòstia, tu avui m'havien d'haver pagat més, si no em van pagar el mateix de sempre. Mateix. Sí, van pagar això, és una injustícia. Sí, ui, doncs totalment, totalment. Han de pagar per hores, eh? Això és una injustícia, ho has de reclamar, això. Per cert, parlant de reivindicacions, avui, primera jornada de la vaga del transport públic que ha afectat, recordem-ho, el sector dels conductors d'autobusos, no els conductors del transport de mercaderies, que aquest sí que després d'una negociació amb la patronal han aconseguit part de les seves reivindicacions i, per tant, les mercaderies arribaran a lloc tant pel Black Friday com per la campanya de Nadal. No podem dir el mateix del sector del transport. Aquest matí hi ha hagut molta gent que ha quedat fumuda a l'estació d'autobusos, s'ha quedat sense bus. Avui no hauries pogut parlar amb ningú. No, aquesta setmana vaig d'anar-hi a Girona. Però tinc molt... Avui hem de parlar del tema bus, perquè tinc molt a dir. Home, avui mateix, la veritat és que hi ha... qui ha fet els serveis mínims s'hi ha lluit, perquè, per exemple, per anar d'Olot a Vic només tenies un bus a les 7 de la tarda. I només tenies un bus de tornada que era a les 8. O sigui, arribaves a Vic, deies hola, bona tarda i tornaves a entrar. Clar, uns horaris absolutament impossibles de conciliar. Per exemple, ara ja només queden busos, si no recordo malament. En tenim una a 6:45 de la tarda, si vols anar per Banyoles, per anar cap a Barcelona. Ara ho anava pensant. Però només són busos de vespre, en tot el dia no en tens cap. No n'hi ha cap de matí? No. De matí n'hi ha hagut una a 9:45 del matí. Estaran contents els estudiants que van a Barcelona, no? I Girona. Bueno, Girona, com que estan de vacances, aquesta setmana no hi han d'anar. El que hem de tenir en compte... El que hem de tenir en compte és que... hi haurà 7 jornades més de vaga, des d'ara fins al 23 de desembre. I si les parts no es posen d'acord, que depèn de... les negociacions es porten directament des de Madrid, a partir del 23 de desembre la vaga amenaça en ser indefinida. Perfecte. Jo els entenc, jo els entenc. O sigui, però també espero que reclamin coses, obrim el tema abús. Ara que sóc usuària diària, et diré, primer, et diré la Teissa, no et parlo d'altres companyies, la Teissa, jo els entenc que s'enfadin. O sigui, aquell bus va sobreexplotat perquè som més gent de la que hi cap i la gent ha d'anar dreta fins a Besalú, que ja va sortir, crec que no sé quin mitjà. Sí, això ja va sortir. Jo vaig trobar el primer dia vergonyós, perquè imagina que puja algú gran, és igual, o sigui, tu, i no parlo d'una persona, L'altre dia eren 8 o 9 persones, vaig estar a punt de fer la foto, vaig dir, no la lis, Marta, no la lis. 8 o 9 persones dreta fins a Besalú. Com si fóssim, no sé... No és ni legal, això, no? Sí, jo crec que legal sí, però no és lògic. Jo crec que sí. Poder anar gent dreta al bus... Com que als transports urbans hi ha gent dreta, poder sí, és legal, ara estic pensant. Però estem parlant d'interurbans, no? Però es veu que també hi ha una modalitat de bus, ara no m'ho facis dir, dels quals la Teissa ja en té, i per tant podrien anar drets en aquest trajecte. També ja tenen allò per agafar... No, tenen una barra, no. Per cert, que no sé si algú s'hi ha trobat, però avui per tornar de Girona cap a Olot hi havia un bus a les 9:10 i un altre a les 9:30, però et deixava a Besalú. O sigui que llavors... A mi us hagués trucat perquè m'haguessin vingut. Havies d'espavilar-te. Bé, en qualsevol cas, tingueu en compte que hi haurà 7 jornades més de vaga i que a partir del 23, si les coses no se solucionen, amenaça vaga indefinida. Usuàries del bus... Espero que el que demanin els conductors es pugui arreglar i solucionar, que es demanin coses tal com, vull dir, que siguin totalment coherents,
perquè jo he d'anar a Barcelona i no hi vull pas anar amb cotxe, vull dir que va molt més bé utilitzar el bus i no sé com ho faré. Ara ja, quan anaves explicant, pensava, bueno, sí. Fins a Vic amb cotxe i després el tren fa acabar tan bé, també el tren fa acabar tan bé. Ho hem de deixar aquí, Laia Vilanova, Marta Puig, Ferrer, Carri d'Orca. Gràcies, ens veiem aviat. Ho deixem aquí, nosaltres hi tornem demà a la mateixa hora, des d'aquí, des de la ràdio, des de la tele de casa, com sempre, portant-vos tota l'actualitat i posant-la damunt la taula. Gràcies.